els col·laboradors són els que fan la ràdio. El gran èxit de Ràdio Tàrrega, no? Jo diria que són la peça clau, sí. Són una part fonamental. És passió per la ràdio. Gràcies a ells es poden fer programes superdivertits, d'altres que ens aporten informacions que si no podríem aportar. Setmana rere setmana, i hem de tindre en compte que és una activitat que ells fan de manera voluntària, per tant, són un pilar. És que al final decideixen invertir el seu temps, no? Algo tan valuós com el temps personal, el temps lliure, en venir aquí a la ràdio. De manera altruista. És treballar de manera altruista per alguna cosa que t'agrada moltíssim. No entenc que ells venen a deixar-se aquí l'ànima perquè els encanta el món de la ràdio. Tots se l'estimen d'una manera o d'una altra i és això, ens regalen una cosa tan valuosa, jo diria que és la més valuosa, com és el temps. Una ràdio, en aquest cas municipal, que podem parlar de tot amb gent que coneix el tema. I ho fan des de l'altruisme, ho fan des del voluntariat. Com t'imagines la ràdio sense col·laboradors? Ui, no me l'imagino. Que sense ells tot això no seria possible. El fet de que hi hagi col·laboradors fa que la gent se senti Ràdio Tàrrega seva. Passió i constància. Constants? Passió. Constància i passió per la ràdio. Una imatge no val més que 1000 paraules. Una paraula, una sola paraula, pot suggerir milions d'imatges. Visca la paraula, visca la ràdio, Gora i Ràtia. La ràdio és una oportunitat de poder fer arribar el coneixement a tothom. Que deixa que els tímids com jo ens podem expressar-nos lliurement. La ràdio per mi és comunitat, no sé, és com família, no? Ràdio Tàrrega és per mi proximitat i diversió. Una gran eina que tenim a l'abast totes les associacions. Són veus que ens acompanyen i que ens expliquen històries que si no ens arribarien d'una altra manera. Per mi és la finestra al món. Molt amor, molta ternura i que m'agrada molt. Per mi és un mitjà local que m'ha ajudat moltíssim. La ràdio és aprenentatge, però també és desconnexió i diversió. La ràdio és una finestra oberta al feminisme. El meu nen és un nen molt especial i li encanta, ell és molt feliç escoltant la ràdio. Fa molta companyia. El millor de la ràdio, els locutors. Per mi la ràdio és un gran company. Que és una bona companya de tota la vida. Un entreteniment inclusiva. A la ràdio ho sento, però les pel·lícules no es veuen. Ara això sí, les fem sentir. La ràdio per mi ho és tot, és a dir, em desperto amb la ràdio, m'adormo amb la ràdio. La màgia de la ràdio la vaig descobrir aquí, precisament a Ràdio Tàrrega, un matí. Crec que és un impacte positiu que és una ràdio com Ràdio Tàrrega aquí. Expressar tots els pensaments que tinc al cap. Donar veu al qui no pot. És companyia, entreteniment, amistat també. Que la ràdio doncs forma part de la meva vida d'una forma intensa. És una càpsula d'emocions. El fet de poder venir cada setmana em sento un privilegiat. Apassionant. Grandiosament apassionant.